Aquesta tarda l'Ajuntament de Manresa ha anunciat que es personarà com a acusació popular pels aldarulls ocorreguts aquest cap de setmana a la ciutat i que s'han fet virals. Hi ha unes investigacions obertes i, per tant, en aquests moments no podem determinar si són dos fets que van interrelacionats entre si, però sí que són dos fets que ens preocupen i ens preocupen molt. I, per tant, d'entrada, els condemnem amb tota la rotunditat. Tot i que dissabte el consistori ja va fer un comunicat condemnant els fets, avui l'alcalde Marc Aloi ha qualificat els incidents de baralla entre joves. Es tractaria de menors d'edat escolaritzats a la ciutat. Per aquest motiu, des del consistori s'han posat en contacte amb els centres educatius. Podem explicar que les persones implicades són majoritàriament menors d'edat, molt joves, i ens preocupa que siguin joves escolaritzats a la ciutat, que estiguin seguint estudis i que arran d'un fet, probablement un fet amb poca importància, es desencadeni una baralla com aquesta. Tot i que Aloi ha remarcat que fets com els que han passat aquest cap de setmana a Manresa també passen a altres ciutats de Catalunya, també ha assegurat que per l'Ajuntament la seguretat és prioritària i que tenen tolerància zero amb la delinqüència. La seguretat és una prioritat d'aquest Ajuntament, és una prioritat d'aquest govern i de l'alcalde que us parla, i no estem disposats a permetre que aquest tipus de fets passin a Manresa. Són fets lamentables i que ens avergonyeixen, i no podem permetre tampoc que hi hagi ciutadans i ciutadanes que estiguin una tarda de dissabte fent tranquil·lament un cafè en una terrassa del passeig i que s'hagin d'aixecar i córrer perquè hi ha una baralla campal. Des del dissabte s'ha reforçat la presència policial al centre de la ciutat, a la zona del passeig Pere III, i l'alcalde ha anunciat que en pocs dies es convocarà la taula de seguretat. A més, el Departament d'Interior està al cas dels fets.